faves és un cargol legal, però té el cap ple de pardals. Sempre borratxo mirant l'infinit, sempre fent el gos tombat al llit. Campanya ser l'espavilant, que va per la vida sempre sobrant. Tot ho sap, tot ho critica, però el Babas ja està tip i ja no s'hi fica. I ells són cargoins, i ells són cargoins, i ells són cargoins. Amb banyes i amb bales a... Burinó, no, ahí. A veure, gent, hem estat muntant vinyes per la Torre de 7 i el 4 de 8. I tenim un mètode nou basat en el principi de Raven que diu: El de darrere le met el Raven el de davant i així fins a arribar al primer, que no se la mete a nadie. I una vegada arribats Aquests tios no hi ha qui els entengui, vaig a dormir. Forces longitudinals, tangencials i axials, i 4 logaritmes neperians així per sobre. Hem descobert que la massa gravitacional de la torre... Què estàs fent, Banyes? Estic fent uns càlculs perquè crec que s'estan equivocant amb la forma de plantejar la força tangencial que fan els vents respecte al segon rengle. No és tu mateix, però jo el que crec que fa falta aquí són una bona xalirea i fribano. Com ho veus? Doncs jo el que faria és aplicar una força totalment axial d'uns 60 graus per sobre dels genolls dels segons. Ja veuràs, Babas, avui tenim l'ajuda dels de Sant Feliu i tindrem una bona pinya. Sí, em sembla que venen amb un autocar de 2 pisos, això vol dir que són molts. Coita, que eres l'autocar de Sant Feliu. Segur que enxampem algun casteller. Sí, això, i alguna castellera. Goita, que crec que per allà venen els de Sant Feliu. Però què és això que els segueix? Segur que són els reclutadors dels castellers de Sants, que són una miqueta agonies. Vinga, Tarraco, pidem a un i marxem. Collons, però si només n'hi ha 2. Cada vegada està pitjor. Sí, però aquesta no, pilla l'altra, que és més prima. Sí, em sembla que aquesta gent els hi queden un parell de telediaris. Ei, Babas, se l'emporten. Què? D'aquesta en farem una bona castellera, ja veuràs. Deixeu-me anar! Jo no vull ser una borinot, no vull ser de Sants! Saps, Babas, tinc una idea perquè tornin aquests borinots dels collons, ja veuràs. Ah, sí? Què penses fer? Una merda? I què penses fer amb una... Ah, crec que ja entenc per on vas. Clar, tots els borinots van cap a la merda, molt ben pensat. Sisplau, que algú m'ajudi! Ai! Gràcies, Banyes i Babas, m'heu ajudat amb la vostra supermerda. No sé com agrair-vos-ho, si voleu puc pujar amb un 5 de 7 vostre. Ara només cal que li pintem la camisa de color blau i ja tenim una altra castellera. Genial. Babas, fas tu els sonors o ja m'hi dedico jo a pintar-la? Dona'm, ja la pintaré jo aquesta. La penso pintar fins i tot les ungles dels peus. Sí, pinteu-me, vull ser castellera d'Esplugues, pinteu-me. Ah, sí, que bé, jo sóc una castellera d'Esplugues cargolina. Jo sóc el Babas i sóc un cargol. Toco la gralla i també el flabiol. Passo de la tècnica i del cap de colla. Ja saps el que penso, és un menja-olles. Jo sóc el Banyes, sempre fotent canya. Sempre que plou, pujo la muntanya. Passo del Babas i la seva xurri. Sempre que els veig, campi qui pugui. Jo sóc el teu cargol, surta'm al malindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, surta'm al malindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, surta'm al malindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, surta'm al malindro i veuràs que bo. Vine a fer castells amb nosaltres, home, que t'ho passaràs molt bé, ja veuràs. Són unes xurris de puta mare, tio. Babas, vols deixar el rotllo ja? Sempre estàs igual amb les xurris. I fes el favor de baixar la música. M'has sentit? Baixa la música!